Quan anem a comprar fruita i verdura és molt habitual fer-ho tenint en compte el seu aspecte i això fa que se n'acabi llançant molta que podríem consumir perfectament. Ara dos joves de Lleida han creat una empresa que distribueix precisament fruites i hortalisses descartades només per la seva aparença. Perquè són més petites o siameses o pel color, la pell diferents, el mercat no les accepta. Això no significa que no siguin bones. El gust està a l'interior. És la filosofia d'Imperfectus, el negoci de dos joves emprenedors que comercialitzen aquest tipus de fruites i verdures des de Bellpuig. La missió principal és reduir que vagin a la basura tots aquests productes que en principi són detectats com a lletjos, però que en veritat venen directe del pagès i que són perfectament aptes pel consum. Les grans superfícies fiquen uns estàndards de bellesa que si no ho compleix, o per suc o per a res. El que importa és el sabor abans que l'estètica, diguéssim, més que reimposada. Van començar al febrer i ja són 9 treballadors. Preparen 600 caixes per setmana i passen de 800 clients, sobretot catalans. Les comandes són online i les porten a domicili. Cada paquet és una sorpresa. Inclou una quinzena de productes de proximitat, sempre de temporada i embalats amb cartró. Aquesta poma té una forma estranya, no sé, està boníssima. I el bo és que te van ficant receptes, cada setmana hi ha una fitxa i també aprens a menjar verdures que d'altra manera i fruites que d'altra manera potser no compraries. Un gènere que, si no, el pagès normalment hauria de llançar. Com a mínim ens cobreix costos, vull dir que ja és molt. I si a més queda alguna cosa de l'altra manera, el compte de resultat seria totalment negatiu. Un model que contribueix ensems a la sostenibilitat i a frenar el malbaratament alimentari.